que es va decidir fa anys celebrar-lo per reconèixer i reclamar que tots els infants puguin tenir aquest dret a jugar. El joc és una activitat imprescindible pel desenvolupament correcte tant d'infants com d'adults i moltes vegades se'ns oblida. I les entitats del barri ens hem juntat i hem decidit muntar aquesta petita festa. Hem vingut perquè ens han dit que faríem molts de jocs, moltes activitats i manualitats i m'està agradant molt. A mi m'agrada jugar molt perquè em diverteixo i a sobre jugo amb més nens i coneixo nous nens i faig amics. Estava jugant a críquet amb els meus amics amb un rei de la pista. Emoció, diversió, pots estar amb els amics. He jugat en aquest joc. Allà hi ha una rodona amb un pal, es roda, i si tenim la mateixa forma que ja hi ha, doncs la posem on diu el nom.